Gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda en aquesta xerrada i posterior debat sobre la seguretat i la convivència a Manlleu. En els últims mesos hem vist com creixia la percepció d'inseguretat per part d'alguns grups o col·lectius que aprofiten per difondre missatges equivocats. Però també hi ha altres grups preocupats per la convivència, com Tots Fem Manlleu, que fan propostes constructives per millorar la vida i també han de ser escoltades. Des de la CUP, no defugint de reconèixer que en el nostre municipi hi ha un problema amb un determinat tipus de delicte que despunta en robatoris que generen molta preocupació. Altrament, en els discursos que sentim s'intenten barrejar que aquests delictes amb les altres situacions vinculades a la pobresa, a l'incivisme, a les ocupacions i amb les quals nosaltres no podem estar d'acord, perquè aquests últims són dificultats d'ordre socioeconòmic i de falta de polítiques d'habitatge. Com diu les Nacions Unides el 1994, la seguretat humana no és una preocupació per les armes, és una preocupació per la vida i per la dignitat humana. Els problemes i els conflictes socials en una societat com l'actual són complexes i per tant requereixen també de solucions complexes i transversals, no úniques, que vindran d'analitzar bé i a fons les causes reals. Si atribuïm causes equivocades, no reconeixent les causes reals, els problemes, la solució no serà l'adequada i per tant no es resoldrem res. Un bon anàlisi no s'ha de basar només en la percepció, sinó en dades que siguin objectives. Aquest Ajuntament disposa d'aquestes dades que permetrien emmarcar millor les problemàtiques que afecten a la seguretat humana i reduir la percepció d'inseguretat, evitant així la rumorologia. Veuríem, per exemple, que a Manlleu no passen coses diferents com passen en altres municipis, de característiques semblants i que, per tant, també és important de dir-ho. Sense més, aquest acte seran 10-15 minuts d'intervenció per part de cada ponent. Donem la benvinguda i agraïm la seva disponibilitat per ser aquí i participar en aquest acte. En primer lloc intervendrà en Xavi Pellicer, diputat al Parlament de Catalunya. És sociòleg i jurista, forma part del col·lectiu d'advocats d'Alerta Solidària per la defensa de causes polítiques. Ha desenvolupat el seu activisme polític en espais com el Casal, Can Capablanca i el Moviment Popular de Sabadell, entre altres. En segon lloc intervendrà la Lourdes Quintero, membre de la CUP de Valls i exregidora de l'Ajuntament de Valls. La Lourdes és geògrafa i mediadora de conflictes, tècnica i inspectora de consum de l'Alt Camp, de l'Agència Catalana del Consum de la Generalitat de Catalunya, membre de la Junta Arbitral també del Consum de Catalunya, tècnica en participació ciutadana i dinamització comunitària i és membre del Casal Popular La Turba de Valls, castellera de la Colla Vella de Xiquets de Valls. I per últim intervendrà en Karim Volum, manlleuenc, membre del moviment Tots Fem Manlleu, ha fet estudis en història, ha treballat com a coordinador dels dinamitzadors comunitaris de Girona i agraïm a tots tres la seva participació en aquest acte. Sense més preàmbul, us dono la paraula. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Moltes gràcies als companys i companyes de la CUP per haver-nos convidat. És un plaer ser aquí a Manlleu. I bé, estem abordant una qüestió que crec que ja fa mesos, 5 anys que estem treballant, no? I que estem intentant enfrontar i que ho estem fent sobretot des d'una visió de la seguretat àmplia i absolutament oposada o diferent a altres visions o altres concepcions o definicions de seguretat, no? Llavors estem fent una mica amb la Lui, hem fet alguna altra xerrada i algun altre acte conjunt, segurament en farem uns quants més perquè també forma part d'un espai de treball que hem generat també des de la CUP amb diversos municipis que han tingut responsabilitats de govern o que han estat treballant també a l'oposició des de fa temps per precisament desplegar una proposta de seguretat integral i en l'àmbit municipal també a un any vista i per tant per poder portar una visió concreta de les coses que sigui coherent també amb la perspectiva que portem a la resta de propostes polítiques, no?
Per començar, una mala notícia, no? És impossible definir un model de seguretat diferent en un model de sistema concret i que no canviï aquest sistema. Per tant, si volem abordar canvis o transformacions en l'àmbit de la seguretat sense voler abordar canvis i transformacions en la societat, segurament ens serà impossible o molt complicat, no? I per tant també hem de tenir clar això i hem de tenir clar que no hi ha fórmules màgiques i que en l'àmbit de la seguretat, com en l'àmbit de la precarietat laboral, com en l'àmbit del dret a l'habitatge, si no hi ha un capgirament del model, un capgirament del sistema en el que vivim i un canvi i unes transformacions que permetin dignificar les condicions de vida de la gent, doncs serà molt difícil poder desplegar un model concret, no? Segon, hem de ser humils i hi ha coses a les que no podem donar resposta. No podem donar resposta a la brutal violació que hi va haver a Igualada, no podem donar resposta a les 4 persones que han mort a trets en el darrer mes i mig al Principat del nostre país i no podem donar resposta a unes situacions de violència extrema que es donen en les societats i que es donen de forma cada cop més recurrent i de forma cada cop més inexplicable precisament pel propi model de societat en la que vivim i que s'està accentuant. I no podem donar resposta ni des de l'esquerra, ni des de la dreta, ni des de l'extrema dreta. I qui digui que pot donar resposta està mentint i ho està utilitzant políticament per uns objectius polítics determinats. Perquè de cap de les maneres podrem reparar un dany tan bèstia sobre unes persones o sobre una persona i mai podrem tenir prou eines per donar-hi resposta i més si no fem aquests canvis estructurals dels que parlàvem abans. I només un exemple molt concret, parlant de les agressions sexuals. Un 80% de les agressions sexuals es produeixen en l'àmbit de persones conegudes i fins i tot dins el propi àmbit familiar. Una resposta coherent des de l'àmbit de més seguretat i des de la dreta a aquesta qüestió seria posar un policia a cada casa. No? Per tant, alhora podem veure com hi ha determinades problemàtiques que des de la resposta de més policia mai es podran donar perquè és que ni que hi estiguéssim d'acord que no hi estem perquè pensem que és una solució serien absolutament inviables econòmicament, etc. No? Dit això, unes pinzellades de context molt ràpid. Estem patint un procés com a societat d'atomització, d'individualització i de falta de possibilitat o de capacitat de teixir xarxes socials, xarxes col·lectives, que crec que en el plantejament que fem és una de les respostes més importants i que donen més seguretat. I això passa perquè cada cop ens és més difícil definir-nos a partir de la nostra feina, del treball que desenvolupem, perquè cada cop tenim més feines i menys inestables, del nostre barri o del nostre poble on vivim, perquè cada cop hem de canviar de casa més sovint per la inestabilitat en l'àmbit de l'habitatge i per tant comencem a tenir o comença a passar o cada cop passa més que som més desconeguts i desconegudes pel nostre entorn i pel lloc on vivim, pel lloc on treballem i per les relacions que teixim. Això ens genera molta inseguretat i ens genera molta incapacitat de poder donar resposta a problemàtiques que en un entorn conegut i controlat, i quan dic controlat no em refereixo a controlat per algú extern sinó controlat per nosaltres mateixes i les relacions que hi desenvolupem, doncs podríem donar d'una forma molt més natural i acaba generant uns conflictes en els que hi ha d'haver un tercer o una tercera que intervingui, no? En un carrer on hem viscut tota la vida i el fill de la papeta posa la música massa alta, doncs és fàcil de resoldre o és fàcil de generar un conflicte controlat dins aquest entorn. En un carrer on no hem viscut mai els veïns han canviat 25 vegades i quan no és un all és una ceba i quan no és una problemàtica és una altra, segurament la resposta fàcil serà trucar a la policia perquè els veïns tenen la música alta o perquè els nens i nenes estan al portal menjant pipes. I al final és així de cutre, no? o així d'explicatiu. No? Un segon element a nivell de context és que estem en una societat en què cada cop es basa més en la imatge, en la immediatesa, en els inputs constants, en l'aparició de vídeos, en l'aparició de missatges. I abans no hem pogut digerir uns fets determinats i els hem pogut contextualitzar i els hem pogut explicar i han passat 10 més. Això també genera molta més percepció d'inseguretat i molta més percepció de que tot el nostre entorn és absolutament insegur. Perquè abans una cosa que la sabíem pel telenotícies al cap de 3 dies i que estava contextualitzat o que havíem pogut explicar d'una determinada manera o havíem pogut racionalitzar col·lectivament precisament a l'entorn de treball perquè hi teníem unes confiances o al barri perquè portàvem molt temps visquent-hi, ara cada cop es desfan més aquestes xarxes més sòlides d'un debat més serè i s'accentuen més aquestes xarxes més individualitzades, excèntriques
d'incapacitat de poder explicar les coses. Això es veu accentuat, o ja estava accentuat, per la necessitat de resultadisme que tenen unes conteses electorals que es produeixen cada 4 anys, o una necessitat de rèdits polítics d'uns partits que volen seguir governant o que volen seguir en determinades lògiques, no? Si a això li sumem un empitjorament constant de les condicions de vida, ara ho hem vist de forma molt clara, en 3 mesos hem perdut un 8% del nostre valor de poder adquisitiu com a treballadors i treballadores. Hi ha hagut més desnonaments aquest primer trimestre que durant l'any anterior al primer trimestre, és a dir, una situació de precarització constant de la societat i de dificultat en les condicions de vida, doncs ens podem imaginar que això és un còctel que difícilment pot tenir una solució possible o fàcil o col·lectiva, i que per tant aquest és el context, no? Alhora, i 2 elements més, hi ha un element tecnològic, que hi ha uns avenços tecnològics brutals i qüestions que fins ara les solucions tecnològiques que ens podien donar eren molt complicades, ara són molt fàcils i molt barates, i d'això estem parlant d'alarmes, de càmeres, de pistoles tàser, etc. Per tant, això és barat, és resultadista i és molt temptador de poder utilitzar per donar una resposta fàcil a un problema complex, no? Com deia abans la companya. I un darrer element és que hi ha certs sectors de la societat que volen produir inseguretat, que els interessa produir inseguretat i que fan negoci o econòmic o polític de produir inseguretat. I això també ho hem de tenir en compte, perquè segurament és molt més insegur per tots i totes que estiguin desnonant a 20 persones o 20 famílies cada dia al Principat del nostre país, que és el que està passant, i això no obrirà els telenotícies. Ara, quan ve la temporada d'estiu, l'incivisme sempre obre diaris, sempre obre portades. Quan hi ha un robatori en un xalet, sempre obre portades, sempre obre diaris. Per tant, es genera una determinada percepció d'inseguretat i davant d'uns determinats delictes que afecten a unes determinades persones o col·lectius, no? Dit això, no? I per emmarcar una miqueta més la qüestió, aquest és el context, no? Tampoc podem donar resposta a tot, però sí que podem donar respostes, sí que podem fer propostes i sí que hi ha moltes qüestions que podem treballar. Algunes pinzellades. Primer, per emmarcar, com a proposta plantegem que els conflictes mai s'han d'amagar, sempre s'han de gestionar. I per tant, per molt que la curta ens pugui sortir a compte pensar que no hi ha un conflicte, minimitzar-lo o amagar-lo, els conflictes hi són. I de fet, els conflictes són el motor dels canvis i moltes vegades ho són en positiu. Per tant, els conflictes no només no s'han d'amagar, sinó que s'han de gestionar i que sovint poden fer aflorar determinades situacions que poden fins i tot millorar la societat, no? Sobretot, però, tenint en compte aquestes situacions estructurals de desigualtat que tampoc les podrem transformar sense un canvi més general, no? I un altre element dins aquest emmarcament seria la part de com hem construït i com estem construint els nostres barris, les nostres viles i les nostres ciutats. És a dir, com estem, no nosaltres personalment, però com les pròpies regles del mercat, la pròpia intervenció urbanística, el propi interès en deixar d'agradar determinades zones, crec que l'Uixo us ho podrà explicar molt bé després, doncs estan generant determinats barris amb determinats tancaments poblacionals i per tant estan definint unes fronteres que tot i no ser visibles hi són, no? I òbviament hi ha una problemàtica brutal que és la qüestió de deixar un tant per cent de la població molt important sense possibilitat de guanyar-se la vida en qüestions dignes per la seva situació administrativa o irregular, per exemple, perquè no arriben a final de mes amb els sous que tenen, fins i tot tenir una situació irregular administrativa, o perquè no tenen accés a l'habitatge i els és impossible fer-ho, no? Respostes davant d'això a curt termini. Com dèiem abans, crec que no podem donar respostes a tot, però sí que està bé poder fer una anàlisi, poder partir d'una posició de transformació general. Segurament serà difícilment explicable, però en tot cas nosaltres hem de tenir molt clar que aquest és l'emmarcament, no? Per tant, important, la resposta, diguéssim, repressiva, de mà dura, d'amagar conflictes, d'intentar evitar determinades situacions en moments quan ja hi ha un conflicte que ha explotat i per tant quan hi ha una olla a pressió que ha patat, doncs segurament donar un resultadisme a curt termini de tallar determinades situacions, però l'únic que farà és o bé desplaçar el conflicte o bé que faci més xup-xup i torni a patar cíclicament, no?
És important trobar maneres de despressuritzar abans que les olles petin, i com que no tenim totes les eines, no disposem sovint de les eines de planejament urbanístic, de la capacitat de transformar el sistema, de sortir del capitalisme i fer un model més just, doncs hem de buscar determinades eines per fer-ho quan puguem detectar que hi ha certs conflictes damunt la taula, encara que no hagin petat, i que sabem que tenen unes causes estructurals molt clares, perquè quan peten els conflictes nosaltres anem a la contra, perquè com deia al principi o intentava explicar al principi, ningú pot donar una resposta a una situació d'extrema violència, ni des de l'esquerra ni des de l'extrema dreta, però és molt més fàcil explicar que posaràs més policia o que aplicaràs mà dura, que això són problemes estructurals que s'han de resoldre a llarg termini. És un llenguatge molt complicat i molt més d'explicar per la població, i més en un context de dol i de que hi ha hagut determinades qüestions. Alguns elements que poden ajudar: crear xarxa. És imprescindible crear xarxa, és imprescindible trobar espais de treball en comú, és imprescindible curtcircuitar iniciatives que tenen una intencionalitat política molt clara i que no van a resoldre els conflictes, sinó a utilitzar-los políticament. És molt important alhora no estigmatitzar les persones que en un moment donat poden mantenir determinades actituds davant d'un conflicte perquè s'hi han vist afectades, no? A vegades ens va passar una xerrada de Rubí, no? Que va venir una companya d'una associació de veïns i va dir: hòstia, m'he sentit que m'esteu dient que sóc d'extrema dreta perquè m'esteu dient que la reacció que vam tenir en aquell moment va ser demanar més policia, etc. Per tant, també és important tenir una actitud de saber distingir qui està tenint unes determinades respostes per una situació de por que no sap gestionar i qui les està tenint perquè té una mala intenció clara d'actuar com a gent d'extrema dreta o per intentar treure rèdits polítics. Això també és molt important, perquè si no ens acabem posant al córner, no? I sobretot generar aquest aïllament i intentar evitar que tot això ho puguin capitalitzar determinats sectors amb una intencionalitat molt clara, no? Vaig acabant, després si voleu ens estirem en el debat, no? Algunes propostes que podem fer des del municipalisme i que podem generar tant des de la CUP com des del Casal, com des dels col·lectius de joves, com des dels espais. Generem espais de trobada i generem vincles, perquè quan tenim vincles i tenim persones referencials en diferents àmbits, quan es generi un conflicte ens serà molt més fàcil gestionar-lo. Si sabem amb qui hem d'anar a parlar i coneixem, ara per no estigmatitzar ho farem al revés, aquella colla d'avis i àvies que s'asseuen sempre a aquell banc, no? I coneixem també aquella altra colla d'avis i àvies que s'asseuen a aquell altre banc, quan tinguin un conflicte entre ells segurament serà molt més fàcil, si han generat algun tipus d'acció o de treball conjunt previ, poder trobar persones referencials amb les que puguem treballar aquesta situació de conflicte. Si per nosaltres és un món absolutament desconegut i aïllat i compartimentat, ens serà molt complicat. No és cap secret, no és cap recepta màgica, no? Al final és construir unitat popular, que és el que estem intentant fer des de fa molts anys amb major o menor èxit, no? Segon, generem processos de convivència reals i de mediació popular reals, no processos de participació buits en els que acaba participant sempre les mateixes persones, que al final són les persones que tenen més poder adquisitiu, que tenen més representativitat social i que ja estan prou representades pels partits tradicionals. Això vol dir participació per la transformació i per tant vol dir uns processos participatius que no són anar a decidir si pagues perquè posin més papereres o perquè posin més contenidors, dient-ho molt barroerament, sinó que tu estàs intentant generar uns processos de transformació entorn a aquests processos de participació. Si no, podem acabar caient en les mateixes lògiques. Tercer, anem a atacar les problemàtiques estructurals. Òbviament no tenim la capacitat de tombar el capitalisme des de Manlleu, o ja ens agradaria, no? Però sí que tenim la capacitat de poder fer certa intervenció urbanística, certa intervenció econòmica. Podem escollir si fem pisos de protecció oficial i si els fem en el barri més remot de la ciutat o si els fem al centre. Això determinarà les lògiques, això determinarà quines escoles van els nens i nenes, això determinarà quin model de societat estem creant, i això és una tonteria en la que segurament molts municipis no hi hem caigut, i a partir d'aquí podem anar generant determinats elements. I per últim, podem emmarcar els discursos de les mancances a nivell de seguretat, per exemple les mancances a nivell de policia, amb altres mancances, i això és important i s'ha de fer sempre, no? També amb l'exemple de Rubí, no? Ells van tenir un apunyalament al centre de la ciutat en la que per una ampolla de vodka un noi que regentava una botiga que era pakistaní va morir. Això va generar un conflicte brutal a nivell social i malauradament era pakistaní i va ser molt complicat que generés un conflicte de caire racista, però el volien generar i allà hi va ser l'extrema dreta, perquè Rubí està dins els plans de Vox i és una de les prioritats. A partir d'aquí
Les companyes de Rubí van fer un treball brutal, van posar-se a treballar amb les plataformes que s'havien generat i van aconseguir fer-li un gir a una plataforma que en un primer moment estava instrumentalitzada per l'extrema dreta, en què pogués tornar un relat més de treball veïnal, més de treball comunitari, més de treball col·lectiu. I ho van fer en fórmules tan senzilles com dient: si la ràtio de policies de Rubí està un 5% per sota del que és la ràtio de policies mitja de Catalunya o del que es considera que és la ràtio necessària, però és que la ràtio d'educadors socials està un 30% per sota, la ràtio d'habitatge públic està un 60% per sota, la ràtio de places en el lleure està un 80% per sota. I això també genera seguretat i això també genera comunitat. Per tant, sempre al final emmarcar. I sobretot, i acabo ja, sí, ara us ho prometo, intentem tenir una brújula clara de plantejaments i que no ens arrossegui la corrent, perquè sovint és més senzill donar la raó entrant al relat i intentar fer un relat progressista dins del relat que ja s'ha creat, però el que és complicat de fer i el que és important que fem i en el que crec que hem de militar, perquè és que si no ho fem nosaltres no ho farà ningú més, és precisament intentar girar el mitjó i intentar plantejar un relat absolutament diferent i intentar explicar que aquest relat també toca de peus a terra i que precisament toca de peus a terra més que els altres, perquè pel que no tenen solucions els altres tampoc en té, però pel que sí que té solucions és pel que la resta no en tenen, a no ser que vulguem viure amb un policia cadascú a casa seva. I ho deixo aquí i després, si voleu, fem una mica de debat. Gràcies. Jo ara intento agafar el que ha dit el Xavi i posar-ho una mica amb exemples de feines o activitats, accions, intervencions, com li vulgueu dir, que hem intentat aplicar a Valls. Val? Per començar, però, sobretot, prendre consciència que per molt que Valls haguem treballat aquesta qüestió, ni de bon tros la tenim resolta, si podem trobar-nos en situacions similars o pitjors a les de Manlleu, però sí que és superpositiu des del meu punt de vista que es comenci a parlar d'aquesta qüestió, fins i tot per nosaltres mateixes, perquè si nosaltres és un tema que fa molts anys que portem treballant, que encara som nosaltres els que caiem en contradiccions i acabem acceptant la policia de proximitat com a gran salvadora dels carrers tranquils i pacífics. Vull dir que és una mica també per nosaltres mateixes poder-nos deconstruir. És xulo perquè Valls i Manlleu tenen característiques molt similars, tenen una població, si Manlleu té 20.100 i Valls tenim 24.500 i per moltes característiques són poblacions similars. Llavors, no tenen per què passar-hi les mateixes situacions de conflictivitat, però jo sí que ho ficaré als nostres exemples i a partir d'aquí que us pugui servir també per poder després vosaltres desenvolupar. La nostra situació a Valls és que tenim un centre històric que s'ha degradat moltíssim a nivell urbanístic, a nivell econòmic, a nivell comercial i també a nivell social. Hi ha hagut una pèrdua de població, després una substitució de població. És un barri on hi viu molta gent gran, també on hi ha un tant per cent molt més elevat de la mitjana de soledat no desitjada. Llavors, totes aquestes qüestions al final configuren un combo que és el que genera totes aquestes situacions que tenim. I el que nosaltres, per començar, i agafo el fil de la percepció, que és el que percebem, el que al nostre centre històric es percep com a inseguretat són els robatoris, les ganivetades i la compra-venda de drogues, si podrien ser així a grosso modo del que la gent es queixa, no? La qüestió és que a Valls un cop al mes cau una casa i cau una casa al carrer i això en cap cas es percep com a inseguretat quan que et caigui una casa al cap, perquè mai ha passat res i hem tingut molta sort, però és molt insegur. Llavors una mica el tema de la percepció, o sigui, posar damunt la taula què és i què no és seguretat i inseguretat. Llavors nosaltres com a CUP des del 2013 ja comencem a plantejar aquest debat, posem damunt la taula
què és la seguretat, perquè és com d'entrada el que ens hem de plantejar nosaltres mateixes també. Llavors, nosaltres agafem el fil i agafem la feina de la qual estirem, que entenem, i torno a agafar el fil de la qüestió sistèmica, no? Que la seguretat està completament relacionada amb les condicions de vida que un sistema està generant i que, per tant, per nosaltres la seguretat significa que com més persones de Valls puguin tenir una vida digna, vol dir que més segures podran viure. O sigui, relacionem sempre a partir d'aquell moment la seguretat amb les condicions de vida, no amb altres qüestions, que és el que generalment se'ns intenta relacionar. I no podem donar resposta a tot, però sí que és important reflexionar per què es donen, no? Perquè així, d'aquesta manera, podem arribar, potser no tant a curt termini, però més a llarg termini, a assolir alguns altres objectius. Jo, com que soc geògrafa, tiro cap al meu camp, però hi ha molts autors que teoritzen el que el Xavi ha explicant, no? Jo me'n vaig cap al David Harvey, que parla de la geografia de la diferència, i precisament és això, no? Que construïm l'espai, o s'està construint l'espai de les ciutats a partir d'aquesta geografia de diferència, que se'ns està creant la incapacitat de conviure amb persones que són diferents a nosaltres, amb la pluralitat. Llavors ja separa, no?, la qüestió de la individualitat i col·lectivitat. I és molt fàcil relacionar l'altre amb inseguretat. Llavors, bàsicament, l'eix de la inseguretat sempre serà l'altre. Mai ens sentirem insegurs per algú que entenguem que és igual a nosaltres. Llavors, com que no ens coneixem i cada cop ens coneixem menys, cada cop som entre nosaltres més diferents. I en nom de la prevenció, que això és una autocrítica que jo sempre intento fer-nos a nosaltres mateixos, perquè parlem molt de protocols de prevenció i això, s'està categoritzant o classificant què és el que està bé i què és el que està malament, però sota un criteri que, òbviament, obeeix a una societat disciplinària, no? I a partir d'aquí el que fa és una modificació de comportaments. Llavors us fico alguns exemples perquè quedi una mica més... a mi sempre m'agrada, em queda més clar amb exemples. Per exemple, en els hospitals, quan una dona gitana pareix, sempre se la ubica amb una habitació aïllada de la resta. Per què? Si això és sistèmic. Doncs perquè aquesta dona gitana anirà tota la seva família a veure el nou vingut. Llavors, aquesta percepció que tenim de que vagi molta gent a l'hospital a veure aquesta dona que acaba de parir, doncs, clar, molesta, és dolent, és no sé què, és una percepció completament que ens han construït, perquè, de fet, està demostradíssim que si tu estàs malalt, si estàs malalt sol, potser et recuperaràs, però aniràs fent, però si tu estàs malalt o acabes de parir o el que sigui, i estàs en comunitat, et recuperaràs molt més ràpid, no? Llavors, aquí hi ha aquest xoc cultural que ens estan posant damunt la taula de, clar, òbviament, els diferents, doncs, els apartem, els aïllem, perquè molesten, val? A Valls, per exemple, hi ha una plaça on hi ha una terrassa, no? Que, jo també soc molt crítica amb la privatització de l'espai públic per la qüestió de les terrasses, però això és un altre tema. Llavors, hi ha una terrassa on hi ha un bar que, els divendres a la tarda tothom va allà a beure la cervesa. A la plaça del costat hi ha un altre tipus de gent que van a un súper i agafen les cerveses i se les beuen als bancs. Ningú qüestiona que en una terrassa la gent pugui fer xivarri els divendres a la tarda bevent la cervesa, però tothom vol fer fora a la gent que està consumint cerveses comprades al súper en uns bancs. Quan al final és el mateix ús, la diferència és que uns ho estan fent a una terrassa i uns altres ho estan fent en uns bancs. Però llavors aquí ja generen aquesta conflictivitat. I és molt important una cosa que deia el Xavi que jo volia insistir, no? Que buscant una mica d'informació sobre tota aquesta qüestió que esteu vivint, no? Que hi ha com, no sé si és una associació o una plataforma que està començant a moure's perquè hi hagi més policia,
clar, van recollir 6.000 firmes, val? Clar, o sigui, sí que és veritat que potser hi ha persones que tenen una intenció amb això, però òbviament les 6.000 persones no tenen aquesta intenció, són persones que tenen sensació de por legítima i tenen sensació d'alarma, i des del meu punt de vista els hem d'entendre també com a víctimes, perquè a més, acceptant més policia, acceptant més càmeres de seguretat, que després intentaré, o càmeres de vigilància, després intentaré parlar-ne, sense ser-ne conscients, estan renunciant a milions de drets i llibertats que els hi pertanyen, però, bueno, com que amb el bé de la prevenció, no?, és el que deia abans, estem renunciant a un munt de coses, doncs ja els està bé. Llavors, crec que és important la qüestió aquesta de no crear bàndols o no rebutjar, no?, les persones que potser en un moment donat senten que han de demanar més policia, sinó entendre que és que no tenim suficients marcs mentals per imaginar altres solucions, perquè evidentment doncs el pensament hegemònic ja ens diu que no pensem aquestes altres solucions. Llavors, bueno, sí que és molta feina de coneixença, de vincles, de xarxa, i d'anar explicant, al final, doncs, intentar capgirar la truita explicant, doncs, o donant més arguments en aquests sentits, val? Llavors, en el sentit aquest de que la poli no resol els problemes, jo vaig veure un cartell que va fer aquesta plataforma que deia molts prous, no? I deia prou robatoris, prou inseguretat, prou violència, prou ocupes, prou incivisme, val? Llavors, bueno, jo he buscat com una mica un exemple de cada prou, com per girar-ho una mica, vale? I fer aquest joc. Vale, prou robatoris. A Valls hi ha molts robatoris, val? O sigui, no us penseu, abans de començar dèiem, no?, que s'estava començant a crear l'estigma o el prejudici de que Manlleu és un rotllo perquè no es viu bé, perquè no sé què. Bueno, a Valls passa completament el mateix, o sigui, Manlleu no és l'única ciutat on hi ha robatoris. A Valls n'hi ha moltíssims, no? Llavors, nosaltres des de la CUP, o sigui, sempre demanem per què roba la gent, o sigui, sabeu per què està robant la gent? Perquè, òbviament, no ho saben, no? Llavors, nosaltres sí que per altres canals hem començat a treballar tota aquesta qüestió amb altres associacions que les treballen. Llavors, nosaltres a Valls, al Centre Històric, tenim un problema bastant important de droga, val? No només d'addiccions, sinó també de compra-venda. Aleshores, bueno, hi ha moltes persones a Valls que per X situacions s'han vist abocades a consumir droga. El problema el tenim quan de les múltiples drogues que consumeixen arriben a l'heroïna. Llavors, la majoria de robatoris que es produeixen al Centre Històric de Valls són de persones que necessiten diners per consumir heroïna, i punto. Llavors, clar, nosaltres demanem reducció de danys, o sigui, s'ha de treballar les addiccions, s'ha de treballar el problema de que hi hagi heroïna de forma tan fàcil al Centre Històric de Valls, i s'ha de treballar la reducció de danys. Precisament, la reducció de danys consisteix en que aquesta addicció no produeixi més danys dels que produeix si no està controlada, en el sentit de que aquesta persona pugui consumir amb seguretat, pugui tenir la substància, perquè al final si la necessita i li genera, doncs és el que hi ha, vull dir, hem de proporcionar-li. Llavors això és una mica el problema, no?, de l'electoralisme o del que no dona vots, que són la qüestió de la droga a Valls, és un problema que no s'afronta, perquè òbviament doncs és lleig i ningú vol treballar aquesta situació. Però els robatoris o sigui, hi ha una causa-efecte amb la qüestió dels robatoris. Llavors, els robatoris no es resoldran ni amb més policia ni amb més càmeres de vigilància, probablement començaran a resoldre's si comencem a atendre el que és el problema d'addiccions i en el cas més concret de l'heroïna a Valls. Llavors, en tot això, la sort que hem tingut és que últimament hi ha hagut una associació que es diu Egeiro, que són brillants, que treballen aquesta qüestió i s'han implantat al Centre Històric de Valls. I aquesta associació, hi ha 2 educadors socials que estan treballant en aquesta qüestió, però és una associació, o sigui, al final estem parlant de que això hauria de fer-se de forma efectiva des de l'Ajuntament, però, bueno. I també està servint per constatar que realment
Aquest treball és efectiu perquè al final necessitem resultats, no? I bueno, doncs s'està veient que si anem a atacar el que són, en aquest cas, les addiccions, doncs no hi ha tants robatoris. Vale. Prou inseguretat, no? Deia. Llavors hi ha tota la qüestió de les càmeres de vigilància que nosaltres a Valls de cop i volta van començar a totes les solucions passaven per les càmeres de vigilància. Aquí a Manlleu també n'hi ha algunes i m'han comentat doncs, que hi havia la intenció de posar-ne més. Llavors, per nosaltres, les càmeres de vigilància directament ja estan produint per elles mateixes inseguretat en tant que estàs assenyalant que en aquell carrer hi ha de forma predeterminada una perillositat i un risc social. Val? O sigui, on hi ha una càmera vol dir que allà passen coses. Llavors, compte, perquè és un altre cop, compta amb la prevenció, perquè a més, qui està determinant el que és bo i el que és dolent, ho fa amb uns interessos que estan afavorint el que és el pensament hegemònic. Llavors, dos exemples amb el que al final acaben generant les càmeres de vigilància que signifiquen un canvi dels nostres comportaments, no? Un és un que encara nosaltres concebem i no tenim massa integrat, que és el jugar al carrer. Val? La qüestió de jugar al carrer fins i tot ara està sancionada en molts espais i, òbviament, si hi ha una càmera de vigilància, doncs allà no jugarà ningú al carrer, i menys a pilota, que és el que més sancionat està. Però sí que hi ha una qüestió que jo sempre la trec i ningú me la compra, però jo la trec a veure si algú d'aquí me la compra, que ha sigut un canvi de comportament brutal que hem integrat tantíssim que ja no ho fem, que té molt a veure amb pixar al carrer. Jo me'n recordo que la meva besàvia anava amb una faldilla, amb els anagos i sense calces, perquè abans les dones no portaven calces perquè pixaven al carrer i amb els anagos s'aixugaven, i això era una cosa tan normal, vale? Llavors, hem anat avançant. Abans els més petits pixaven al carrer i no passava res, i jo no estic dient que estigui bé o malament pixar al carrer, però ara ningú es planteja pixar al carrer, però abans era una cosa supernatural. Llavors, fins a quin punt hem modificat el nostre comportament perquè algú ens ha dit que això és higienisme, val? Que algú ens ha dit que pixar al carrer està malament i que al final pixar al carrer genera inseguretat. O sigui, quina inseguretat genera pixar al carrer? Senzillament és una percepció que ens han construït perquè el que està brut doncs genera inseguretat, el que fa pudor genera inseguretat, i al final doncs estem sancionant uns comportaments que no són sancionables de forma objectiva. Pel que fa a la violència, val? I ja aniré acabant. A nosaltres, al centre històric, venen molts universitaris a fer-nos entrevistes de, no sé, deu ser un objecte, un barri molt interessant d'estudiar sobre què és el que està passant. I sempre hem d'anar responent en el sentit de, ens diuen, quins actors produeixen aquesta violència, o sigui, qui són els dolents, no? Llavors ho personalitzen, individualitzen el problema, no? I clar, nosaltres sempre els diem, no, si anem amb molta cura d'això, l'enemic mai són les persones o mai són els actors. En aquest sentit, l'enemic és el sistema, però en aquest sentit el que genera la conflictivitat acaben sent les condicions de vida que aquella persona té. Val? I que al final ja ho sabem, que el sistema per sostenir-se necessita que ens barallem entre nosaltres, perquè així doncs no ens ocupem de les qüestions que realment ens hem d'ocupar. I aquí sí que sentim que ja tenim una responsabilitat comunitària de la violència, perquè la violència s'ha individualitzat, però no hauria de ser així. Per tant, la violència, si en un barri hi ha violència, és responsabilitat de totes. I el Xavi ho ha dit, però hi ha una paraula que, si busqueu al Google trobareu molts exemples, que es diu intervenció comunitària de la violència, que és una línia bastant interessant. Llavors, el que hem fet una mica per intentar rebatre això o per intentar acabar amb aquesta violència, no? És precisament retornar a les comunitats els seus coneixements que sempre han tingut de forma intrínseca i les seves habilitats per resoldre els seus conflictes, que són aquestes xarxes de coneixença, aquests vincles, i que al final, si tu coneixes els teus veïns i veïnes, els conflictes hi seran, però els gestionaràs d'una altra manera.
I clar, en aquest sentit, com a CUP, ja directament ens vam plantejar que havíem de reforçar l'associació de veïns i veïnes, perquè s'havia desactivat i al final van dir, vale, som tants, tu i tu te'n vas allà, tu i tu te'n vas allà, i de forma, crèiem que havíem de, persones deixar de dedicar temps a la CUP per dedicar temps a l'associació del barri antic, que és aquesta, no? A més, el que hem estat fent és anar enfortint o anar fent vincles amb el pol cooperatiu. Hem creat un munt de cooperatives que s'han instal·lat al centre històric, amb el que són les entitats culturals també s'ha creat xarxa. Llavors, clar, ara a Valls tenim una cosa superexcepcional, que ens han donat una subvenció molt xula que es diu la Comunalitat, que no sé si la coneixeu, però si no la coneixeu és una passada, que per primera vegada entén que per exemple, els problemes de salut mental estan sí o sí vinculats amb problemes d'infrahabitatge. Llavors això, des dels ajuntaments és impensable que es treballin conjuntament urbanisme i serveis socials, no? Però aquesta subvenció que tiren endavant no l'Ajuntament, sinó les entitats, els mateixos agents que estan allà al barri vivint la situació, enxarxen totes aquestes problemàtiques. Llavors, fa 3 mesos que hem començat a treballar amb això, però jo he vist una mica la llum i feia molts anys que no veia la llum en aquell barri. El tema dels ocupes, només un exemple molt concret. A nosaltres, al centre històric, tenim moltes cases buides, per tant, les cases les ocupen. Llavors, per què ocupa la gent? És una pregunta que ens hem de fer, igual que per què roba la gent. Pot haver-hi motius ideològics, però pot haver-hi necessitats de supervivència. Què ens trobem a Valls? Que la gent no lloga pisos a persones magrebines i llavors en algun lloc han de viure. Llavors, amb aquesta subvenció de la Comunalitat, el que estem fent és fer masoveria urbana. Llavors, estem posant d'acord a persones que necessiten habitatge i persones que tenen habitatges buits per intentar donar un habitatge digne. Però, clar, el tema dels ocupes és molt delicat. La gent necessita viure en condicions de vida dignes. I si les persones que tenen pisos buits no lloguen els seus pisos a determinats perfils, ostres, no sé, això és molt greu. Llavors això s'ha d'explicar i això s'ha de treure i no pot ser. Llavors, aquí hi ha diferents mecanismes que es poden tirar endavant. I ja per acabar, i així com per donar una cosa positiva, quan vaig començar a buscar informació sobre Manlleu em vaig ficar molt contenta per una cosa que teniu a Manlleu i que no tenim a Valls, que és potser, a la premsa tot és molt bonic, potser després em dieu que no, vale? Envieu-m'ho. Però si a Valls tenim un problema molt bèstia de segregació escolar. La segregació escolar, per qui no sàpiga qui és que hi ha escoles gueto, persones d'origen estranger es concentren en una escola, o sobretot, ara és el nostre cas, persones amb un perfil socioeconòmic baix. Llavors, això és super greu perquè el que passa és que es segueixen reproduint les desigualtats. Llavors, els nens que els seus pares es droguen i roben, ells acabaran drogant-se i robant perquè els seus amics també ho fan. És molt greu. Llavors, a Valls fa molts anys que batallem perquè considerem que és un dels aspectes claus per resoldre tot el que és precisament les xarxes de coneixença i les relacions de proximitat i no ens en sortim de cap de les maneres. I clar, jo vaig flipar quan a Manlleu teníeu 8 places reservades de necessitats educatives especials, que això vol dir que l'alumnat està molt ben distribuït. Llavors, clar, des del nostre punt de vista, que tenim l'alumnat supergatitzat, que a Manlleu l'alumnat estigui ben distribuït, això és un filó superimportant, perquè això vol dir que la comunitat educativa està relacionada i enxatxada entre si de forma diversa. I jo crec que això és una sort que heu de cuidar i no heu de perdre. I a més que uns polítics estiguin disposats a fer una reserva de 8 neses, vol dir que potser han entès alguna cosa, que no vol dir ni que siguin bons i dolents, però jo crec que és important també valorar o posar en valor això i seguir atacant per aquesta via. I ja està.
Moltes gràcies als dos per intervenir. La veritat que les dues intervencions d'alguna manera ja han fet un diagnòstic prou entenedor i visible i objectivable de la realitat que pateix Manlleu a moltes dimensions. Vull dir, aquí el tema de seguretat, la convivència, és un tema aquí a Manlleu que portem arrossegant molts anys, les que vivim aquí. És un tema que sempre ha estat present en els altaveus dels polítics, però mai hem vist cap materialització o resolució que sigui allò palpable, no? I és més, hem patit una degradació molt notable, sobretot a nivell de dinamització, de comunitat, aquí a Manlleu, on la xarxa associativa o els espais per a les joves, en fi, dinàmiques on abans la mobilitat era més coherent, més diversa en els instituts. Això una mica s'ha anat una mica degradant, en part perquè penso que en els últims anys hem patit una polarització política que han relegat a l'abandó tota mena de polítiques socials que cerquen aquesta desitjada convivència, no? Que ara ja sembla un tema urgent, més urgent que mai, perquè hi ha persones, hi ha la ciutadania que reclama solucions, que veu una realitat que inevitablement és negativa. Però anem a parlar una mica de Manlleu, com és Manlleu. Som 20.000 habitants, 5.000 dels quals són de procedència estrangera, i una d'elles. D'aquests 5.000, un poc més, hi ha 3.000 persones que són de nacionalitat marroquina, i en els 13 anys que visc aquí encara em trobo amb que ningú coneix que sóc amazic, i això és... sempre he d'anar donant aquesta explicació, perquè aquesta és una de les crues realitats, no? Que són perfectes desconeguts, tot i que compartir una vila, les mateixes cases, les mateixes festivitats, però seguim sent els perfectes desconeguts entre nosaltres. I què hi ha darrere d'això? Doncs mancances, ja sigui des de l'administració. Jo també soc molt autocrític amb la pròpia ciutadania i la seva capacitat de mobilitzar-se. El que ha passat ara a Manlleu en el tema sobretot del rebombori, no? Que hi ha hagut amb l'Ajuntament, que si Manlleu deu prou i tal, això és d'alguna manera aprofitar-se políticament, no? de la realitat i no sentar unes bases de dir potser que la veu política deixi de dir tant la seva i que la pròpia ciutadania construeixi espais, dinàmiques on la pròpia ciutadania pugui expressar-se, no? Mirar-ho des d'aquest punt de vista i no tant des del centralisme aquest polític. Clar, a Manlleu què hi ha? Hi ha una participació activa de la ciutadania en les polítiques de la ciutat. La xarxa associativa en quin punt està? És una xarxa diversa que fa tribut a la complexa composició de la nostra ciutat, o és una xarxa sectoritzada que és monolítica i impermeable en molts casos? I sens dubte la gestió de la diversitat que hi ha aquí, com se'n fa? Quina gestió se'n fa? S'ha contemplat mai? S'ha abordat aquest tema? Clar, la diversitat en si requereix, provoca noves demandes, fins i tot nous sistemes de representació, perquè la societat visqui en coherència
entre si, i aquí a Manlleu hi ha un problema que tampoc hi ha un problema de representació, perquè jo soc ciutadà, no?, en aquesta vila, i quan veig les eleccions, ja siguin autonòmiques o de l'Estat, estic així, no puc fer altra, he d'acatar i ja està, perquè se'm priva d'un dret tan fonamental i tan, que és la base de la democràcia, no? Però encara seguim a la romana en molts sentits, i clar, tot això, aquest conflicte que vivim aquí d'inseguretat, que vosaltres ja heu parlat també de les altres inseguretats, que no només és aquell perill que tu pateixes, aquella consciència de l'amenaces contra la integritat física o de les pertinences. Hi ha altres inseguretats que patim moltes persones, ja sigui a les aules, quan se'ns segrega, ja sigui anant a una agència per llogar una casa, o ja sigui per anar a l'administració no poder-te comunicar perquè hi ha una barrera idiomàtica. Hi ha de tot, hi ha aquestes altres inseguretats que també hi són però no contemplem. Potser hem polititzat allò més evident i del que s'ha fet més populisme, no? Aquí a Manlleu, que hi ha qui roben, qui ocupen i ja està. No hem anat a buscar les profundes raons d'això. Realment m'he quedat sorprès amb lo de la drogodependència i els robatoris i buscar aquesta altra via. Ni se m'havia acudit, la veritat. I els plans de convivència que tenim aquí a Manlleu, quins són? O sigui, què busquen? Quins projectes aquí tenim que siguin inclusius? Fins i tot la nostra cultura popular, les tradicions populars que tenim aquí a la vila, per qui estan pensades? Per quin públic estan pensades? L'oci, la mobilitat dels joves, quins espais tenen per ser-hi? Abans, quan encara era adolescent, encara estava aprenent aquí el català, com a mínim teníem aquí centres com el Sidral, on ens juntàvem molts joves, teníem referents al carrer que feien una intensa feina de referència. Això ho hem anat perdent, s'ha anat degradant, o com a mínim ja no és tan visible. Tenim associacions, no estem morts aquí a Manlleu, però la ciutadania n'és coneixedora? O agafem l'associació de botiguers d'aquí a Manlleu, fa tribut a la diversitat de botiguers que tenim aquí a Manlleu? No ho sé, on està aquesta xarxa? Jo no l'he vista cohesionada, no l'he vista encaminada a actuar sobre el territori com fa. És la millor eina que tenim, és la gent, són referents que tenim aquí en el territori que no tenen altaveus, que no tenen espais per discutir, per què pensem de la nostra vila, què està pensant la nostra vila. No, hem relegat massa poder als polítics de dir, ei, que ens passa això, volem solucions, quan nosaltres podem construir entre nosaltres tot això, aixecar-nos des de la base i discutir. Per això jo sempre em remeto a l'actuació comunitària, al treball comunitari en si. És un moment necessari on tant l'administració com les entitats, les associacions i els individus treballin conjuntament, sense prou politització, prou. És una qüestió estrictament humana, de societat. No entén d'ideologia, no entén, és un funcionament del nostre poble. No té un camí marcat per alguna idea escrita en algun llibre. I per això aquest xoc que hi ha aquí a Manlleu marcat per aquest conflicte que genera dinàmiques segregadores, no? Jo, per dir-me Mohamed o per dir-me
Fàtima, es desencadenen totes aquestes inconscients que poden condemnar el que sóc. Vingui d'on vingui això, ja sigui de la cultura, de l'educació, ja sigui... Tinc companyes latinoamericanes que quan estudiaven història, a la classe d'història moderna, deien, doncs anem a estudiar el continent americà, i els ensenyaven com els espanyols dominaven el continent americà. Quina mena d'inseguretat és aquesta? O sigui, quina mena d'educació és aquesta, que t'encamina a que els teus esquemes mentals te vegis, et destrossa l'autoestima. Això passa amb les meves companyes. Aquesta també és una inseguretat, perquè també estic validant a l'altre perquè se senti com a colonitzador, com a persona que té dret sobre meu, perquè els seus antepassats també ho eren. Hem de generar contextos d'equitat on tothom tingui la mateixa veu. Hem de seure i pensar el nostre poble, com el volem fer. No des d'un sector concret, no des d'una ideologia concreta, sinó des de la construcció pròpiament democràtica, representant la diversitat, la immensa diversitat que composa el nostre poble. Perquè aquí el que hem fet és convertir això en un perill, no en la riquesa que ens constitueix. Jo sempre ho dic que a la meva ciutat ideal, en una festa major, m'agradaria que les tradicions que viuen aquí també s'expressessin, perquè jo quan hi vagi me senti d'alguna manera també com a casa, però encara no hem arribat aquí. I hem d'anar a encaminar-nos a empoderar el ciutadà. Hem d'assegurar que tothom tingui els mateixos drets, perquè la seguretat és que aquesta persona hagi d'anar cada dia allà al súper a buscar el menjar perquè no pot treballar, perquè ha d'esperar 3 anys, o perquè no li lloguen una casa, i perquè ha de fer tot un tram per arribar aquí i després topar-se amb més misèria. Tenim molts drets fonamentals que estan sobre el paper, però no estan materialitzats encara. Perdem molt del segle XXI, però encara ho veiem sempre, i amb certa indiferència moltes vegades, perquè ho tenim assumit, no? I aquí a Manlleu el que realment em trobo a faltar és aquest sentit de comunitat. No hi és. No hi ha un context creador de sinergies entre les nostres comunitats. Parlem molt de la diversitat, però no hi ha pluralitat a Manlleu. Encara no hem pogut arribar a aquest ideal. No tenim referents en el territori. El Manlleu del segle XIX-XX, quan de totes aquelles entitats tan riques, fins i tot l'Esperanto teníem aquí, on està? Hem perdut tota aquesta xarxa, ja no. Jo trobo molt a faltar, sobretot aquest treball comunitari, que vagi encaminat a empoderar el ciutadà i aparqui una mica el que és aquesta polarització política que ens està infectant com a ciutadans, ens està dividint tota l'estona, ens allunya del sentiment de comunitat, i això crec que només té cabuda. Una solució és aparcar això i veure'ns nosaltres, els que estem aquí presents, com a simples integrants d'un espai que l'hem de fer nostre i ens ha d'acollir i cuidar-lo entre totes, sense idees d'aquestes. I clar, un dels problemes que més tenim aquí, com he dit, és la segregació. Us explicaré un exemple que sempre m'ha agradat, que és a l'escola aquí del Ter, a Manlleu. Vaig voler fer un projecte, fins allà hi havia un espai que estava dedicat a reforç escolar, no? dels nanos, i vaig voler reciclar aquest espai
on tothom estava convidat a venir per fer una sèrie de tallers sobre la sexualitat, sobre la segregació a les aules, i també fer una mica d'història de la ciència i cultura, perquè és una mica el meu què. I li vaig explicitar que m'agradaria que fos una classe diversa per fer aquest treball conjuntament, que hi hagi diferents procedències, diferents nivells d'acadèmics, uns bons, uns no tan bons, uns molts conflictius i tal. I el primer dia que vaig allà presento en una classe que eren totes magrebines i de l'Àfrica negra, i les més conflictives que hi havia. Quina mena de treball puc fer amb aquestes persones si tu com a directora o qui siguis estàs perpetuant aquesta segregació? No estàs creant un context ideal perquè es creen sinergies. No hi ha això, no hi ha aquesta voluntat de no només acceptar la diversitat, sinó convertir-la en una riquesa. Això no hi ha. I sens dubte la diversitat és una característica inherent, no, de tots nosaltres. Per tant, jo crec que aquí a Manlleu el que realment ens cal és reforçar, no?, els mecanismes de la participació ciutadana, on es democratitzi absolutament totes, no totes, però les decisions que concerneixin a un barri, a un bloc de pisos o a una plaça. Totes hem de ser partícips del que passa a la nostra ciutat, no només des d'un despatx dient 4 màximes perquè les altres persones les assumeixen amb facilitat. No, necessitem més mecanismes de socialització i d'integració social. D'aquí hem de recuperar aquesta xarxa que s'ha anat degradant tant en els últims anys. Tenim moltes associacions, però m'agradaria que algun dia totes la xarxa associativa d'aquí a Manlleu fes un estat de la qüestió en una reunió. Com estem? Com està la nostra xarxa? És potent? És forta? Quina relació té amb el territori? És puntual? Calendaritzada per un programa? O s'atén a les circumstàncies que viu la nostra ciutat cada dia? Hem de crear que les diverses xarxes socials, el teixit associatiu, les persones s'han de conjugar en benefici de la ciutadania, i aquesta conjugació no només ha de representar també la diversitat que tenim al nostre poble, i això encara no ho tenim, i les joves realment ho trobem molt a faltar, especialment ens sentim molt abandonades, molt. D'aquí que el que realment m'agrada fer constar és que el treball comunitari, una de les bases que té és la interacció humana amb les persones. Per això sempre m'agrada remetre'm als espais de conversa com un primer pas, no només per fer diagnosi, recollint preocupacions, inquietuds o pensaments de les persones, sinó que aquest procés de conversa també pot esdevenir un procés de construcció social, on les persones realment tinguin un sentit de pertinença fort cap a aquesta ciutat. És molt fàcil dir que Manlleu és molt insegura, però què estem fent per ella com a ciutadania? Relegar-los allà tota la responsabilitat, o mobilitzar-nos nosaltres per pensar o repensar la nostra ciutat, tant la d'avui com la de demà. I ja està.